pressió, angoixa, nervis, gent que corre sense rumb. Ara el poble mana, ara el poble demana diversions barates. Diversions barates. Episodi menys 16. Aprimar-se. Per perdre pes, recomanen deixar les begudes alcohòliques, però cuinar ben trompa també aprima. Correu, salteu, grimpeu, feu exercici, maleïts, i les maleïdes també. El físic no és important. El veritable valor és dins nostre. ¡Bravo! ¡Ay, que te coge! ¡Pero idiota! ¡Pero cómo es tan tonto! ¡Madre mía! Diuen que una pujada d'adrenalina molt forta és positiva per la salut. Diuen. 9 de cada 10 metges es dediquen a la seva professió per riure's de vosaltres. Avui només hem parlat d'aprimar-se. En algun altre episodi parlarem de les diversions barates, dels petards i de les petardes. Fins llavors, a reveure! Fills de puta volessin no veuríem mai el sol.